tot el tema del subministrament públic d'aigua, que es veu que en aquella zona no hi ha prou pressió, es veu que és una demanda de fa temps. Voldríem saber què hi ha previst, si està endavant, si hi ha un termini, com està el tema d'aconseguir que tinguin més pressió d'aigua. Aquesta és una pregunta que ha estat fet reiterativament aquí en el ple. Jo he anat contestant sempre que s'han fet les comprovacions de pressió d'arribada fins a entrada de comptador o sortida de comptador, diguem-ne que seria el mateix en principi, són superiors al que marca la normativa. Sí que sembla que hi ha un problema de pressió en alguns habitatges perquè tenen instal·lacions, en digues el que sigui. No em voldria equivocar, però Sorea s'ha ofert a tots els veïns ajudar-los a buscar solucions per la seva pressió interna mitjançant posar-hi bombes de pressió o altres tipus de solució. Jo l'última informació que tinc, perquè és un tema que ja fa moltes vegades parlar amb ells, és que es posin en contacte amb els veïns i que els oferirin el seu suport. Si no és així, m'ho facin saber, insistirem, però estava tractat d'aquesta manera aquesta qüestió.